Molt bon dia. Divendres 16 d'agost estem al bell mig del pont del mes d'agost i aquí a Canal Terres de l'Ebre un dia més obrim la paradeta per tal d'oferir-los a partir d'ara una hora i mitja d'informació i entreteniment a l'Ebre al dia. Si ens volen acompanyar, els continguts que hem preparat per a aquest divendres ja els avancem en el nostre sumari. Al programa d'avui parlarem amb Cinta Galiana, portaveu de la plataforma Trens Dignes Terres de l'Ebre, de la situació ferroviària a les nostres terres i del tall del corredor del Mediterrani per adaptar la via a l'ample de banda internacional que tindrà lloc d'aquí unes setmanes. De l'actualitat, destacarem els canvis que el Departament de Salut inclou en el calendari de vacunació infantil per al 2025 i també com un atracament a Tortosa es va convertir en el punt d'inflexió per a la caiguda d'una banda de criminals que es feia passar per policies. A la conversa de festes, avui entrevistarem a l'alcaldessa de la Sénia, Victòria Almuni, que ens donarà tots els detalls de les festes majors del municipi que estan tot just a punt de començar. I a la tertúlia disposarem de l'opinió sobre diversos temes de l'arquitecte Enric Roig i de l'arquitecta tècnica Sara Gil. Coneguts ja els continguts del programa d'aquest divendres, ara els deixem ja amb algunes de les notícies del territori en format breu. Els afiliats estrangers a la Seguretat Social a Catalunya es van incrementar un 5,31% al juliol en comparació amb el mateix mes de l'any passat, enfilant-se fins als 695.867. Les llistes catalanes van sumar 35.109 treballadors respecte a ara fa un any. El 72% del total d'ocupats eren de països de fora de la Unió Europea, sent la nacionalitat marroquina la més nombrosa, seguida de la colombiana i la xinesa. Dos dotacions i una llanxa de salvament dels bombers van ser activats dimecres per remolcar un veler de 18 metres d'eslora, que es trobava varat al prop de la punta del Galatxo, com a conseqüència de la tempesta. El patró de l'embarcació va resultar il·lès. Endesa, a través de la seva filial elèctrica de l'Ebro, S.A., ha acabat recentment els treballs per reformar i millorar tecnològicament part de la xarxa de mitja tensió del nucli urbà de l'Ametlla de Mar, amb l'objectiu d'incrementar la qualitat i la continuïtat del servei elèctric. Els treballs suposen una inversió de 36.000 euros. L'Ajuntament de Móra d'Ebre ha mantingut recentment una reunió amb el nou segent cap del Parc dels Bombers local, Joan Varga, per avaluar l'evolució de la present campanya forestal en plena temporada d'estiu. Durant la trobada, s'han abordat les actuacions preventives realitzades, com la neteja de solars per Sant Joan, i també s'han revisat punts estratègics del municipi relacionats amb el foc i les emergències, incloent el Pla d'Incendis Forestals Municipal. La Festa Major de Flix d'enguany incorporarà una nova iniciativa inclusiva, el Refugi Sensorial, un espai dissenyat per a ser sensible i respectuós amb la diversitat sensorial. L'objectiu d'aquest espai és garantir el dret de participació de tots els infants en els actes socials i festius, assegurant que tothom pugui gaudir de les festes d'una manera còmoda i adaptada a les seves necessitats. Els bombers van desplaçar dimecres passat fins a 5 dotacions per extraure un home de 68 anys que havia caigut d'un pou al carrer d'Arnes, a Horta de Sant Joan. L'avís va ser rebut a les 9:15 de la nit. L'home va ser atès pel sistema d'emergències mèdiques en estat de ferit menys greu. La Diputació de Tarragona, en col·laboració amb els Consells Comarcals, han posat en marxa aquest estiu el Pla d'Ocupació Comarcal, que ofereixen 50 llocs de treball a persones del Camp de Tarragona i les Terres de l'Ebre. Les actuacions, que inclouen la neteja, el manteniment i la millora de diversos espais naturals i urbans, ja estan en marxa. La Diputació destina enguany 1.460.000 euros a la realització d'aquests plans. Temps ja per a repassar les activitats de cara al cap de setmana. Moltíssimes activitats que hi haurà aquí a les nostres terres. No és així, Núria Caro? Pues sí, Josep. Tenim des d'activitats esportives, musicals, festes majors... Hi ha moltíssimes festes, però també se n'acaben moltes. Bueno, comencem pels esports? Comencem pels esports. Vinga. Aquest cap de setmana els amants de l'esport no es poden perdre el 19è Memorial Conrad Miralles, ja que l'Ampolla acull la gran festa del bàsquet al carrer de les Terres de l'Ebre, amb les competicions de triples. El dissabte, a Móra d'Ebre, se celebra l'esperada Festa del Riu, considerada la festa fluvial més antiga de Catalunya, a partir de les 12. Dins de les Jornades Culturals del Mas de Barberans, avui els més petits podran gaudir de la festa infantil a partir de les 6:30, i el diumenge a les 6:30 del matí, la Marxa Verda, on els més aventurers
visitaran el Coll de Lloret, la Roca de Chapada, l'Airosa i la Cova d'en Marc. D'altra banda, el diumenge des de les 4 i fins a les 7, l'Associació Ornitològica de l'Ebre organitza un curs d'iniciació a la canicultura. Les nits a la Baranova de Tivissa continuen i el dissabte tindrà lloc la nit del cinema. Quan a les festes majors, l'aldea arriba al final de les seves celebracions. Avui divendres viurà a les 10 de la nit el correfoc i a les 12 i mitja la nit jove. El dissabte, per posar punt i final, se celebrarà el Dia dels Focs amb activitats aquàtiques, el supertobogant d'aigua Megadolón a les 11 i finalment la nit del ball amb l'orquestra Nova Blanes a les 11 i quart. Deltebre també es troba a la recta final de les seves festes majors. Avui, a les 8 i mitja, se celebra la solemne missa en honor al patró de Sant Roc i a la 1 del matí l'esperat concert de Joan Rovira. Dissabte, els més matiners tenen una cita a les 8 amb els bous al carrer i a les 11 i mitja tindrà lloc l'última nit de ball amb l'orquestra Metropol. Finalment, per cloure les festes majors, el diumenge a la 1 i mitja, els amants de la cuina no es poden perdre el concurs d'arrossos i a les 10 i mitja, el gran piromusical, l'espectacle audiovisual de l'Ebre. Amposta també finalitza les seves festes majors. Avui, a les 10 i mitja, tindrà lloc la 52a edició dels Vestits de Paper, amb una actuació en directe de Clàudia i Anna Xiva. El dissabte, els més decidits podran ser DJs per un dia a partir de les 12 i quart, i a les 11 i mitja no es poden perdre la festa disco solidària dels anys 80 i 90. Finalment, el diumenge a les 12 tindrà lloc l'últim vermuteig de festes d'Amposta, i a les 11 el castell de focs d'artifici. Flix també viu els últims dies de festa major. Avui ho fa amb el gran Rua de Carnaval d'estiu a les 6 de la tarda i el dissabte a les 11 del matí tindrà lloc la Retvella amb l'Orquestra Himalaya. Diumenge a les 9 de la nit el tradicional sopar popular Jo Porto. Finalment, Bot també s'acomiada de les festes majors, però avui celebra el tradicional sopar de la cabra a les 9 i mitja i dissabte a les 12 es donarà el tret de sortida al concurs de paelles i diumenge a les 10 no faltarà el cinema a la fresca amb la pel·lícula Con Amor Simón. Ja veuen que tenim per endavant un cap de setmana ple d'activitats, un cap de setmana on comencen algunes festes majors, però també és veritat que n'acaben unes quantes. No obstant, aquí a Canal Terres de l'Ebre, ara arriba ja el temps de l'entrevista. Com els hem dit al sumari, avui tenim als nostres platós a la senyora Cinta Galiana, que és portaveu de la plataforma Tres Dignes a les Terres de l'Ebre. Senyora Galiana, ben tornada, moltes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres per donar veu a la plataforma de Trens Dignes i Trens i Transports Dignes de les Terres de l'Ebre. Ja sap que és un plaer per a nosaltres. I li volíem parlar, justament, senyora Galiana, perquè la propera tardor, ja ho tenim pràcticament a tocar, està previst que es faci este tall del corredor del Mediterrani a l'alçada de Roda de Berà per adaptar la via a l'ample internacional. I des de la plataforma hi heu mostrat una certa preocupació, no? Sí, de fet, és bo que es faci aquest canvi d'ample de via perquè així tota la línia fèrrea tindrà el mateix ample, que és l'ample europeu. Això s'ha de fer sí o sí. El problema és que hi ha molta desinformació sobre quant de temps seran aquests talls i sobretot com se solventarà per al viatger, per a les persones que tinguin que anar des de Terres de l'Ebre fins a Tarragona i sobretot fins a Barcelona a estudiar, anar al metge o a treballar, que hi ha molts d'usuaris. Com solventaran aquest tall de vies? Perquè s'haurà d'anar en tren fins a un lloc, llavors agafar un autobús... Tot això no s'ha explicat ni el temps, ni quins autobusos ho portaran, ni quines freqüències tindran. I és un problema perquè la gent ha de preveure-ho de cara al curs que començarà a setembre. Vostè ara parlava dels autobusos. Justament el servei d'autobusos s'ha dit que els trens de mitja distància, amb origen o destinació, per exemple, a Saragossa, o a Madrid o a València, circularan fins a Tarragona. D'allí, com vostè deia, s'haurà d'agafar uns autobusos fins a Sant Vicenç de Calders. 84 autobusos per a fer 600 trajectes. Jo he escoltat empreses d'autobusos que diuen que això és impossible, que no hi ha tants d'autobusos. Clar, aquest és el problema. Nosaltres ens diem trens i transports, per què? Perquè hi ha molts de llocs on no es pot arribar en tren i s'ha de fer el trajecte en autobús. En el cas d'això, hi ha molts de trajectes amb molts d'usuaris que necessiten un autobús i no hi ha tantes empreses que tinguin aquest volum d'autobusos que puguen fer aquest trajecte. Penseu que la gent que va en tren potser ompli 2 o 3 vagons, segons en quines dades, en quines fetges, en un autobús no en tindran prou.
Això multiplica-ho per diversos trajectes, per diverses freqüències i per tots els dies de la setmana. Hi haurà autobusos i conductors d'autobusos per fer tant de trajecte? Això s'ha de previndre. I és greu no tindre ja una previsió feta i una informació donada. Estem parlant, a més, d'unes línies, les que ens toquen de prop, la R15 i la R16, que, no cal dir-ho ja, habitualment acumulen moltes incidències. No sé si això ajudarà a millorar aquestes incidències. És preocupant, perquè tot el sistema de rodalies de Catalunya està bastant degradat. Llavors, com depèn de tres entitats diferents, moltes vegades unes entitats se tiren la pilota a les altres. Llavors, si encara es degrada més, si encara hi ha més problemes, el que estan fent és anar al revés de tota Europa. A tota Europa s'està fent la mitja i llarga distància, inclús rodalies, en tren, i després la curta distància en busos. Si això cada vegada es degrada més, la gent deixarà en tren, i el tren és més barat, més sostenible, més ecològic. Llavors, a nosaltres ens preocupa molt aquesta degradació en el nostre territori. Ja dic, tota Catalunya està rodalies, doncs quan no roben coure hi ha averies, i quan no hi ha averies hi ha retards, però R15 i R16 són potser les línies més degradades. Hi ha menys població, protestem menys, per tant, fins ara ens han fet menys cas. Per tant, incertesa, a veure què passarà amb aquest detall davant de les alternatives que s'oferiran i, sobretot, queixa, no?, per aquesta manca d'informació o poca informació que s'ha donat als usuaris. Bé, perquè això, pràcticament, com ho diem, ja ho tenim aquí, és d'esta tardor. I tot això, senyora Galiana, coincidirà amb la recuperació ja anunciada del servei Avant entre Tortosa i Barcelona, que es posarà en marxa justament el dia 1 d'octubre. Sí, nosaltres estem moderadament contents sobre la tornada de l'Avant, dic moderadament perquè fa 3 anys que ho demanem. Si recordeu, vam fer una campanya molt potent juntament amb Diàspora Ebrenca per tornar a este tren, per fi torna, contents que torne. Però hi ha una pregunta a l'aire. Quines freqüències tindrà este Avant? En quins horaris? Quan valdrà este Avant? Perquè, clar, si fiquen unes tarifes molt altes, hi haurà gent que no serà assequible anar cada dia a treballar a Barcelona. I nosaltres tenim usuaris que van a treballar a Barcelona. I després una altra pregunta. Este Avant va hasta Camp de Tarragona, que no és Tarragona ciutat, i després està Barcelona. S'ha previst, espero que sí, un bus llançadera continuo a cada arribada i a cada tornada de l'Avant per a aquesta gent que arriba a Camp de Tarragona pugui anar a Tarragona ciutat? És a dir, són molts interrogants davant d'una notícia que, evidentment, és molt bona, però que no tenim aquests interrogants tancats. Però són interrogants importants perquè imaginem que, per exemple, hi ha una única freqüència que surt a les 5 del matí, per dir-li alguna cosa, i torna a les 11 de la nit. Jo no sé si és massa... Clar. A nosaltres ens hauria agradat que s'hagués consultat a la ciutadania, sobretot a la ciutadania que agafa el tren per anar a treballar a Tarragona i a Barcelona, per veure aquests horaris i aquestes freqüències. És a dir, si torna a les 11 de la nit, una persona que surt a les 3 del migdia a treballar, com és molta gent que treballa a l'administració pública, que surten a les 3, llavors no té cap sentit ficar un tren que arribi aquí a les 11. Hauria de ser un tren que sortiria de Barcelona, m'hi invento, a les 4, a les 4 i mitja. I a les 5 del matí, no sé si és pront, és a dir, no s'ha consultat, no s'ha fet un estudi previ, i llavors fer les coses així aleatòriament ens preocupa una mica. Tampoc s'ha parlat de tarifes, si són unes tarifes molt altes, doncs la gent tampoc no ho podrà agafar cada dia. No, és que el principal és la desinformació, sobretot, d'aquest tema. Vostè ara parlava de tarifes. Clar, el servei abans es va retirar perquè oficialment se va dir que no era rentable. I, per tant, ara tampoc sabrem si era rentable perquè, per a començar, no sabem ni les tarifes. Clar, però és que es va retirar durant la pandèmia, Josep, i evidentment no era rentable perquè si fiques un tren durant la pandèmia que la gent no pot moure's de casa seva i molta gent teletreballava, doncs evidentment no hi anava gent. Llavors va durar tan poc este Avant, que va ser un parell de mesos i una mica més, clar que no hi anava gent perquè la gent estàvem confinats. Llavors no era rendible o no hi havia prou gent, evidentment, per la pandèmia, i ara no sabem la gent que hi anirà perquè no sabem els horaris, no sabem les tarifes, no sabem... De totes maneres, els serveis de per si no tenen per què ser rentables. No, dic rentables a nivell d'usuari, no a nivell econòmicament. Un servei públic mai ha de ser rentable, com no és rentable la sanitat a nivell econòmic o no és rentable l'ensenyament.
pues els serveis públics, tampoc dic rentables, a nivell de que la persona, els ciutadans de Terres de l'Ebre els puguen agafar. Penseu una cosa, Terres de l'Ebre sempre hem defensat des de Trens i Transports Dignes que té un potencial enorme humà, turístic, industrial, econòmic. Però si hi ha bons mitjans de transport, hi ha pobles que estan intentant tirar endavant, per exemple, Terra Alta, que és el territori més despoblat de Catalunya, està tirant endavant projectes molt potents de vi, agrícoles, inclús alguna indústria. Si no hi ha una xarxa de busos que vagi hasta un intermodal a l'aldea i aquest intermodal distribueix aquesta població, Terres de l'Ebre morirà d'inanició, morirà d'envelliment. Llavors, és molt important ficar damunt la taula, fer prèviament un pla director de mobilitat. S'ha anunciat ja, no? Sí, però es va anunciar fa 4 o 5 anys i deu estar un calaix, perquè nosaltres no l'hem vist mai. Si no es fa un estudi de quins transports necessiten per carretera, en autobusos o en autobusos elèctrics i en tren, de totes les Terres de l'Ebre, no es poden solucionar les coses i estan solucionant-ho a parxes. Falta això, ho fiquem 2 dies. A Terres de l'Ebre, per exemple, hi ha poblacions que el cap de setmana queden absolutament aïllades, perquè potser no hi ha busos on hi ha un d'anada i un de tornada. Jo he conegut gent que no ha pogut baixar, per exemple, de pobles de Terra Alta en cap de setmana perquè no té mitjà de transport públic i no té carnet ni cotxe privat. Llavors, això és molt preocupant. Sense un pla director de mobilitat no es poden arreglar les coses, perquè primer s'ha de saber els problemes i després com subsanar-los. Insisteixo, s'ha de fer tot el pla alhora per a saber quines necessitats hi ha i com se resoldran. Si no, Terres de l'Ebre, doncs anirem quedant-nos la gent gran i la gent jove marxarà fora. Vostè reclama en nom de la plataforma que representa la implementació d'aquest pla territorial de mobilitat, però el seria segur, senyora Galiana, és que a dia d'avui ni tan sols tenim una ATM. Bueno, l'ATM ens van dir que sí que estava aprovat. Este curs passat, durant, me penso que era la primavera del 24, es va acceptar que hi hagués una autoritat territorial de mobilitat de Terres de l'Ebre i vam estar molt contents. Però, clar, jo sempre dic moderadament satisfets perquè ens diuen que sí a les coses i després no les implementen. Nosaltres estem molt contents de que ens l'hagin aprovat, esperem que el govern que entra ara, esta ATM, esta autoritat territorial de mobilitat, la implemente. Què vol dir la implemente? Pugui organitzar des d'aquí el transport de totes les Terres de l'Ebre. Per això parlo del pla director, d'una anàlisi previ i després de com s'elaboraran aquestes solucions. Aquestes mesures que ara parlàvem, la implementació, per exemple, del tren avant o altres mesures complementàries a tot el que és Catalunya, han estat les primeres mesures, podem dir, que s'han anunciat per part de la taula mixta entre govern de l'Estat i govern de la Generalitat. Creuen vostès que és una bona iniciativa aquesta taula mixta per a poder avançar i, en tot cas, què n'esperen? Jo penso que és fonamental, perquè parlant la gent s'entén. Si aquí hi havia uns projectes acceptats i no encetats, però ja que pareixia que anaven a tirar endavant, doncs bo és que els dos governs se parlen i bo és que comencen a ficar una miqueta de faena per a això. Jo me'n recordo unes declaracions que va fer el Manel de la Vega, el senador socialista, que ja quan nosaltres vam demanar que per a aquest ample de via hi haguessin màquines preparades per a que poguéssim tindre trens aquí, perquè una altra cosa, un altre problema és que no hi ha prou màquines en aquest tipus d'ample de via. Ens va dir, això ja s'ha previst, però el 2025 estaran fetes. És a dir, si des del govern central ja s'està pensant en fabricar aquest tipus de màquines i des d'aquí s'està fent el traspàs de rodalies i alguna d'aquestes màquines ens pot tocar a Terres de l'Ebre o vàries, doncs jo penso que és bo que se'n parli i és bo que se n'entenguin. A veure si es fiquen d'acord i, a més de parlar, ho fiquen a la pràctica. En aquestes declaracions crec recordar que anunciava més de 100 noves màquines per a Catalunya i, evidentment, unes quantes serien per a cobrir el trajecte de la R15 i R16. Algunes ens tocaven aquí baix, sí. Jo me'l vaig llegir 2 vegades, aquesta entrevista, perquè ens interessava a nosaltres, com a Trens Dignes, que hi hagués prou maquinària. Però ja dic, primer s'ha d'estudiar tot. Per exemple, en aquest pla de mobilitat s'ha de tindre com a eix l'estació de l'Aldea. Una estació intermodal de totes les Terres de l'Ebre, on arriben els trens, evidentment, i on surten els trens, evidentment, però on arriben i surten els busos de totes les Terres de l'Ebre, que nosaltres en diem la capil·laritat. Si tu vas a un país més avançat que nosaltres del nord d'Europa, gairebé a tots els llocs arriben mitjans de transport públics.
com estar a mitja distància els trens i llavors amb busos elèctrics o amb busos més menuts hasta els pobles més recòndits. Llavors, tot el territori, totes les Terres de l'Ebre haurien de fer força conjuntament, jo, i aquí faig una crida als nostres polítics, per a que això comenci a funcionar. Mireu, una anècdota. El dia 20 de juliol se va fer una trobada d'una altra plataforma veïna nostra que ha sortit fa poc, que se'n diuen Dignitat a les Vies, que són de Tarragona. Evidentment, treballem conjuntament. En seguida que ells se van formar, ens van dir que si volíem anar, van anar dos representants de Plataforma de Trens Dignes a Tortosa i van invitar a tots els polítics representants administratius de les nostres terres. I que és veritat que la delegació del govern va anar i delegat i representant territorial van anar. D'alcaldes de les Terres de l'Ebre, només va anar un alcalde. L'alcalde de Flix, que no recordo el nom, que em disculpe. Senyor Barbero, sí. El senyor Barbero, l'únic alcalde que va anar. Llavors, si tots els alcaldes de Terres de l'Ebre, més igual les comarques, començo per Tortosa, que hem de ser capital de Terres de l'Ebre, o Amposta, que encara que no tingui l'estació, és la d'Aldea, o l'Aldea, que hauria de ser el pal de paller de les nostres transports, o totes les poblacions de Terres de l'Ebre, només van a Flix, que és la via que entra cap a dintre. D'aquí no va anar ningú. Llavors, o mos ho creem, que el transport és el mitjà d'aquest territori creixca, o repeteixo, em sap greu ser reiterativa i ser negativa, però sense transports, encara que fiques indústria, com se mourà la gent? S'ha parlat, per exemple, de l'estació de mercaderies. Per supostíssim que nosaltres estem molt d'acord i tant de bo que es faci, però no només de mercaderies. De mercaderies i de passagers s'ha de fer intermodal, perquè si aquí estan ficant moltes empreses, que és veritat, que durant l'anterior mandat se van ficar empreses molt potents que estan creixent, aquests treballadors d'aquestes empreses també s'han de poder moure. No només el que produeixen, sinó els propis treballadors i la gent que vingui i que se'n torna de Tortosa. Del sector de mercaderies volia parlar, n'he tingut de fet una pregunta per a després, però abans volia incidir en aquest aspecte. Vostès són una plataforma que fa molts anys ja que estan en actiu, que estan reivindicant, que estan treballant, que estan lluitant. I com bé vostè explicava, recentment han aparegut altres una mica més al nord de la nostra demarcació. Com és la relació entre les plataformes? Mira, nosaltres, per desgràcia, fa 11 anys que existim. I dic per desgràcia perquè l'any passat vam fer una mini festeta de 10 anys i vam fer una festa al mercat perquè hi vingués la gent i vam fer un pastís amb el logo de Trens i Transports Dignes. Sí. I una companya, també portaveu, va dir: és que no és una cosa per celebrar. I vaig dir: tens tota la raó. Per què? Pues perquè ojalà tinguéssim que desaparèixer, perquè no es necessita reivindicar un transport públic digne. Però no és així. I no només no és així, sinó que antes només érem este territori, que som el més abandonat a nivell de comunicacions i potser d'altres coses, que no me fico. Com a Tarragona també van començar a tindre problemes de mancances, d'averies, de retards, ha sorgit una plataforma que se'n diuen Dignitat a les Vies. En quan ells van sorgir, se van ficar en contacte amb nosaltres i estem col·laborant en diferents coses, en publicacions, en el dia este que vam fer esta trobada, van anar dos portaveus nostres, és a dir, tots treballem per al mateix. El que passa que nosaltres aquí vam sortir abans pues, perquè teníem molts més problemes, però ara que en tenen ells, pues, pobres, igual. Ara sí, pràcticament per acabar l'entrevista, parlaríem de les línies ferroviàries de mercaderies, per dir-ho d'alguna manera. L'empresa pública Centrals i Infraestructures per a la Mobilitat i les Activitats Logístiques, el que es coneix com a CIMALSA, ha rebut fa poc una subvenció d'1 milió d'euros del Banc Europeu d'Inversions per estudiar noves terminals ferroviàries multimodals a les Terres de l'Ebre i 3 punts més a altres llocs de Catalunya. No li demano la valoració, però no sé si tem que se treballi més en la línia dels transports de mercaderies que no la de les persones, que en definitiva és el que vostè ara estava demanant. És que jo penso que les dues coses són importants. Nosaltres, quan vam saber aquesta notícia, evidentment apoyem aquest estudi i ojalà se faci aquesta estació de mercaderies. Però paral·lelament a aquesta, és el que et comentava abans. Si hi ha producció de grans fàbriques aquí, evidentment hi haurà treballadors. Aquests treballadors és bo que puguin desplaçar-se a Tarragona i a Barcelona amb facilitat, igualment que vingui la gent de fora aquí a treballar, a estudiar, a fer turisme. Ja sé que m'estàs preguntant per mercaderies,
però hi ha molta gent de molts de poblets que aquí també va estudiar. I si no hi ha bons transports, començaran a anar-se a uns altres llocs. Nosaltres aquí estem intentant que la Universitat Rovira i Virgili sigui una universitat potent i forta, però per això de tindre bones comunicacions, perquè per vindre els alumnes i per vindre els professors, que no tots els professors són d'aquí. Me comentava gent que abans gent de Priorat i de Terra Alta baixaven aquí a Tortosa, ara comencen a anar cap a Reus. Per què? Pues perquè aquí hi ha problemes en transports. I, i en això, en un munt de coses diferents. Segurament que estaríem molta més estona parlant-ne, senyora Galiana, portaveu de la plataforma Trens i Transports Dignes a les Terres de l'Ebre. Seguirem atents a les seues iniciatives, a les seues accions, a les seues demandes i també, sobretot, molt atents a aquest tall per a la tardor, que veurem com evoluciona i quins problemes acaba ocasionant a tots els usuaris del servei de la R15 i la R16. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres, Josep. Grup Turc, no sé si ets massa usuària del transport ferroviari, però ja veus que la plataforma Trens i Transports Dignes continua reivindicant, continua posant el crit d'alerta. Malauradament, fa falta continuar reivindicant-ho, no? El bo seria dir, no sé si la Cinta està d'acord amb mi, no? Poder jubilar la plataforma perquè ja els trens mos van perfectes. Molt bé, i el que no sé com aniran són les notícies d'avui. Quins temes tenim preparats? Avui tenim com a notícia principal que el Departament de Salut de la Generalitat té previst fer canvis en el calendari de vacunacions infantils. En uns minuts, després de la publicitat, els explicarem concretament quins seran aquests canvis i moltes més altres informacions de l'actualitat de les Terres de l'Ebre.